Detingut un segon sospitós de participar en l'agressió a un treballador de la neteja el passat dimecres 19 de juliol al passeig Espronceda. Segons ha fet públic l'Ajuntament, un dispositiu policial conjunt de Mossos i policia municipal el va detenir divendres al barri de Campoamor. Arran l'agressió i un cop detingut el primer sospitós, els cossos de seguretat van intensificar els patrullatges per afavorir i vetllar per la seguretat a la recerca de la resta de persones involucrades. Finalment, aquestes operacions van donar resultat. L'Ajuntament, que ja va denunciar el succés fa dues setmanes, es personarà com a acusació particular al cas. També ha portat a la Fiscalia l'expedient per desallotjar la família implicada de l'habitatge que ocupa de manera il·legal.